La Pilar Barrios és il·lustradora i li agrada molt treballar en paper. Per fer les seves obres utilitza paper i fa papiroflexa i collage. Ens hem inspirat a fer les obres per fer pop-up. En el primer pop-up hem retallat formes geomètriques com, per exemple, triangles, rectangles i quadrats. El segon pop-up anem per les embolons. La tercera hora vam fer un marc amb tires de paper i formes de diferents colors.